El problema està en que ens demanen coses que són públiques, no ens demanen res de, de que haguem de portar una documentació, són coses que tenim penjades al web i si volen la gravació la, nosaltres la pengem al web. Llavors jo crec que aquí doncs, estem en una fase de, de gestos i de gesticulacions que no aporten res que no porten res a la societat. També, hi ha un, també tenim un altre criteri que hem defensat sempre, si la policia o qui sigui que dubte de nosaltres ens vol qualsevol documentació, nosaltres la facilitarem. Nosaltres estem convençuts que fem les coses ben fetes. Ens podem equivocar com tothom i haurem d'acceptar les responsabilitats de la nostra equivocació, però estem convençuts que el que fem ho fem ben fet i ho fem d'acord a llei i ho fem d'acord amb el, el que el que està manant, no? Llavors, la policia, un jutge o qui sigui, ens demana uns determinats papers, doncs que se'ls miri. Nosaltres creiem que ho hem fet bé ens sap greu no? aquesta espècie de, de gesticulació de que hagin de venir els Mossos d'Esquadra, ens sap greu. Però, a part d'això, no tenim res a amagar. Si algú ens vol veure els papers, doncs que s'ho miri. I trobo absolutament inconcebible que per expressar una opinió que al final és política, en un òrgan de representació política, algú ens vulgui alguns vulgui portar als tribunals, però en fi, en aquest país passen coses i en aquest estat passen coses que són del tot, del tot, del tot inconcebibles, s'acusa la gent purament per voler expressar la seva opinió, s'acusa la gent per voler demanar que la gent expressi la seva opinió, coses que són, des del punt de vista lògic, i ja no de drets polítics o de drets socials, sinó de drets naturals, de drets de la intel·ligència normal, coses que són absolutament inexplicables, no? inexplicables. però en fi, esperem que ens no en sortim no li donarem la documentació que ens demani, és a dir, bé, i et demana el concurs de no sé què, vull veure tots els documents del concurs, mira, tots, eh? Uh, ara diu, volem l'acte la, del ple, bueno, és que la pengem al web, és que no necessiten ni tan sols enviar-nos a ningú, s'ho poden descarregar, si els hi fa mandra, ens poden enviar una carta i els hi enviarem el que faci falta. L'acte del ple és públic, no, no, no tenim res a amagar i a més... Eh, uh, ens sembla fora de lloc, ens sembla només purament perquè algú vol demostrar que no sé què, i no, no participarem en aquest joc.